Què tal? Benvinguts un dia més al Veïns. Avui parlarem amb dues persones que tenen moltes coses a dir. Jordi Serrallonga és arqueòleg, naturalista, científic i guia d'expedicions a l'Àfrica. Acaba de publicar un arqueòlogo nòmada en busca del doctor Jones, i és que ell és el nostre Indiana Jones de l'Hospitalet. Sempre bo parlar amb ell i escoltar-lo. I no menys interessant escoltar el que ens ha de dir la Montse Collado, la dona que fa més anys que està trasplantada a Espanya. En fa 37, des que li van canviar el fetge a l'Hospital de Bellvitge. Tota una experiència personal que ens ve molt de gust conèixer. La Montserrat Monrós recitarà poemes de grans autors i allò que fan altres entitats en un programa fet per a vostès que són el més important de la televisió. Comencem. Doncs avui comencem el Veïns amb el nostre Indiana Jones particular. Clar que dir això jo crec que és molt, molt generalitzar. Però sí que és veritat que tenim avui com a convidat el Jordi Serrallonga, que és naturalista, que és arqueòleg, que és professor, que és aventurer, que és un home que li agrada la vida, li agrada descobrir, també escriptor de llibres com l'últim, que és el motiu pel qual el tenim avui aquí. En definitiva, un home que té tantes coses a explicar, tantes històries, tantes aventures, que li posa tanta passió a la seva feina, que li agrada tant, que és un cinèfil, per això avui tindrem fragments del Dial del Destino, no? De la darrera pel·lícula d'Indiana Jones, del qual ell és un admirador extraordinari. Només dic que cada capítol comença amb un petit diàleg de pel·lícules de l'Indiana Jones. Doncs el Dial del Destino, que es va estrenar el dia 28, fa uns dies, posarem un fragment, un tràiler, també d'altres pel·lícules d'Indiana Jones. Ell, encara que va néixer després de la pel·lícula Atari, de Hathaway, que ara comentarem també, una pel·lícula mítica de l'Àfrica, que ell quan era petit la va veure, li va agradar. En definitiva, també, quan dic un aventurer, que per ell anar a Tanzània o al Machu Picchu, a Mongòlia, és com nosaltres agafar i, no sé, creuar la frontera, per dir alguna cosa. Però, que ell també ho diu, ens ho ha dit abans fora, i és veritat, que un se'n va al parc de Can Boixeres i també pot ser un expedicionari, no? Pot descobrir coses, pot esbrinar coses, no? Pot veure d'on venim, no? Aquella història que estem trepitjant o que estem tocant. Com dic, un home apassionant, el nostre Indiana Jones, perquè realment ho és, que té tantes anècdotes, tantes vivències, tantes aventures, que volem, aprofitant el llibre, un arqueòlogo nòmada en busca d'Indiana Jones, no podia ser un altre el títol, doncs aprofitem aquesta benentesa per comentar i parlar aquí amb el Jordi Serrallonga. Jordi, què tal? Benvingut, com estàs? Bé, molt bé, moltes gràcies per convidar-me. Un plaer tenir-te per tot això que he dit i moltes coses més. Podia començar, no sé, per mil preguntes diferents, no? Però com neix en tu, suposo que des de petit, aquest gust, aquest de dir, jo vull ser arqueòleg, vull ser naturalista, vull descobrir el nostre passat, m'agrada l'Àfrica, no? Com comença tota aquesta aventura que t'ha portat fins al dia d'avui? Doncs bé, aquesta aventura que m'ha portat fins aquí i en aquest llibre d'un arqueòlogo nòmada en busca del doctor Jones va néixer precisament en aquesta ciutat, a l'Hospitalet. Jo soc de Barcelona, però els meus pares van venir a viure amb mi i amb el meu germà aquí a l'Hospitalet quan érem ben petits. I a l'escola vaig estudiar tota la pública, a l'EGB a l'Hospitalet, a l'institut també, doncs bé, a la pública, quan ens van encarregar un atlas, no?, per portar-lo allà a classe, el meu pare em va comprar un atlas enorme, que no m'hi cabia a la cartera. Jo a l'inici estava molt empipat, perquè dic, ostres, sóc l'únic que no pot portar a la cartera. Eren així, eren gegantins. Sí, però el meu encara era més gran, encara perquè més. El meu pare va dir, ostres, però ja que hem de comprar un, compro aquest, que és una mica potser més detallat. I va ser un gran encert, perquè em vaig enamorar del continent africà, el resseguia, els seus rius, serralades, etc. I ja va néixer en mi un sentiment de voler anar a l'Àfrica. Aleshores, amb el José Luis Serrano, que és també veí d'aquí de l'Hospitalet, vam començar a freqüentar la biblioteca pública del barri, allà a Sant Josep, i vam començar a escrutar i a llegir i a veure llibres d'arqueologia. Ens fascinava, sobretot, el tema d'Egipte, i vàrem plantejar un tema. Hem d'anar a fer una expedició per buscar una antiga civilització o animals molt antics. I així vam patar al parc de Can Boixeres i allà vam iniciar la nostra primera excavació arqueològica, on ell i jo érem els directors i el meu germà va esdevenir el portejador en aquella època. I, evidentment, no vàrem trobar res, però va ser molt divertit perquè tot el que vàrem trobar pensàvem que eren grans tresors, els portàvem al museu
de geologia i de zoologia d'allà del parc de la Ciutadella. Avui estic molt content perquè col·laboro en aquest Museu de Ciències Naturals de Barcelona, però aleshores érem uns criajos, i allà és on ens van dir que aquelles pedres que estàvem trobant, que nosaltres pensàvem que eren d'una gran civilització, allò que vam dir, doncs, el regne de la semiesfera de pedra, doncs que eren senzillament palets de riu, no? Però allà va néixer aquest esperit de Bolena cap a buscar civilitzacions, i finalment, gràcies a una educació que vaig tenir realment molt maca en els instituts i col·legis d'aquí de l'Hospitalet, vaig començar la meva carrera com a arqueòleg ja a la universitat, i vaig tenir, i fins i tot he fet excavacions a l'Hospitalet sota el paraigües d'en Josep Maria Solies, no?, del Museu. Que també ha vingut aquí, saps que l'hem tingut aquí, el Solies? Sí, no, és un gran. És un Indiana Jones també, sí, de l'Hospitalet, i de fet, gràcies a ell vaig fer algunes de les meves primeres excavacions també, juntament amb les que vaig desenvolupar des de la universitat. El cinema. Suposo que de petit també les pel·lícules de l'Àfrica o aquelles boles del món, te'n recordes que ara ja no, ningú les té al col·legi, portàvem aquelles boles del món. Jo recordo donar-li voltes i veure això. En aquella època, te'n recordes altres noms, Lorenzo Márquez, Santa Isabel, el Congo, Brazzaville, que ara ha canviat el nom de tot això. A mi això també em fascinava de petit. Suposo que tu veies això i t'imaginaves donar la volta al món i recorrent aquelles coses. I a més el cinema, no? He dit Atari o altres pel·lícules que suposo que de petit et van dir jo vull anar a l'Àfrica també a veure això. Sí, sí, hi havia una part que eren els llibres, però després hi havia una part que eren les pel·lícules. Ara tenim un ventall de canals enorme, la televisió, les plataformes, però aleshores teníem la 1, amb les teles en blanc i negre, i la 2 més tard. I la UHF, no? Que UHF, era amb algunes hores i tal. Que havies d'aixecar-te, canviar el botonet, plaf, i passaves del VHF a l'UHF. No? Efectivament. Curiós. I recordo que després del Mazinger Z, que era l'hora de dinar, doncs, després del Mazinger Z estaves esperant a veure quina pel·lícula cauria, i en allà vaig descobrir les primeres pel·lícules d'en blanc i negre, per suposat, perquè tot era en blanc i negre, encara que fos en color, però les primeres pel·lícules, que en aquest cas sí que eren en blanc i negre, del Johnny Weissmuller, no? De la saga del Tarzan, però també pel·lícules pues, com Mogambo, Hatari, etc. No? I en el cinema també, en el cinema de reestrena d'aquí de l'Hospitalet, anàvem a veure programes on al costat de Tauró o al costat d'una pel·lícula còmica del moment o una d'animació podíem fer una pel·lícula també d'exploració per Àfrica, per Àsia o el que fos. No? Realment el cinema a mi em va permetre aprendre molt. Pel·lícules com Hace un millón de años o El Valle de Wangui, no? Són pel·lícules d'aquelles on veies dinosaures i tot i que fos fantasia... Però I veies la Raquel Welch, també, en aquelles èpoques. Sí, bueno, Hace un millón de años era la ara la van perdre, si no recordo malament, l'any passat, però efectivament aquesta icona de la Raquel Welch doncs, ha impactat molt, però s'ha de dir que n'hi havia moments en els que a nosaltres ens impactava encara molt més els dinosaures, que ja és dir, però s'ha de dir que quan érem molt petits, això de veure dinosaures en moviment, abans que ens arribés l'Spielberg en Jurassic Park, el Harryhausen fent aquestes stop-motions... Harryhausen era un geni, no?, dels efectes especials. I recordes d'Actari o Nacida Libre, que també ens portaven per aquella vora d'Àfrica? Nacida Libre em va marcar moltíssim, moltíssim, perquè no només vam veure la pel·lícula en una sessió de tarda d'aquestes, que és una pel·lícula molt emotiva, però amb una banda sonora, la del John Barry, impressionant, fantàstic, amb el tema d'Elsa, aquesta lleona que és recuperada per aquest guardabosc i la seva dona, que de fet, d'alguna manera, els actors reals es van quedar enamorats d'Àfrica i es van quedar allà. Sí. I després és que van fer una sèrie de Nacida Libre, n'hi havia una sèrie, i aleshores doncs, veure aquests episodis ambientats a Àfrica era una cosa meravellosa. Ja que parlem d'Àfrica, estàs enamorat d'Àfrica. Ara anirem a Tanzània, d'aquí uns moments, però què té l'Àfrica que t'encanta, que et fascina tant? Tot, ho té tot. La mateixa forma del continent m'atreia de petit, no ho sé dir-vos per què, era quelcom inexplicable. Alguns dels europeus, encara que això ara sigui políticament incorrecte, no? Perquè, clar, evidentment ara ens en recordem, després amb el temps ja vaig entendre molt millor com va anar el tema de la colonització, de l'explotació que es va fer sobre les ètnies d'aquests països, però si més no, en aquella època a mi em va caure amb uns Nadals, a regal del meu pare, un regal de Reis concretament, una biografia que era mig en lletra, mig il·lustrada, de l'editorial Toray del doctor Livingston. No? Sí. Aleshores, jo ja el coneixia per una enciclopèdia estudiantil del meu pare així il·lustrada i m'havia fascinat aquest personatge i al llegir la seva biografia dius, ostres, un escocès que estudia medicina, però que ve d'una família humil i que se'n va a l'Àfrica
amb un objectiu, a trobar coses noves, però també erradicar el tema de l'esclavatge. No? Aleshores, aquí vaig començar a descobrir aspectes horrorosos que havíem fet nosaltres, els occidentals, en el continent africà. Però no el maltractem encara, avui dia? Sí. Ara és una altra explotació. Abans era Europa, ara és més Xina. Però continuem destrossant el continent. Per això no cal, per això sempre dic que a mi no m'agrada separar per races, perquè les races científicament no existeixen. Ja dic que la ciència podria ser la que ens podria donar les pautes més interessants per desmuntar els arguments dels racistes, en quant a que diuen que hi ha persones, hi ha grups humans que són menys intel·ligents, que són menys espavilats. No, no, això és una mentida. Des d'un punt de vista biològic, tots som iguals. Les petites diferències que tenim són d'adaptacions, de color de pell, de ser més alts, més baixos, segons on vivim. Però a nivell d'espècie som la mateixa. Sí. Però què és el que va succeir? Que el racisme precisament neix des d'un punt de vista cultural, des d'un punt de vista econòmic i polític, per justificar que nosaltres anéssim en aquests països a expoliar, a vendre la gent com si fóssim bestiar i a portar-nos tot lo seu. De fet, aquí entren les pel·lícules d'Indiana Jones, una època de l'arqueologia que va entrar molt dins del segle XX, perquè encara es mantenien les colònies a Àfrica, Àsia, etc., on els arqueòlegs, els científics, però també els polítics, els mercaders, s'anaven a altres continents i treien d'allà tot el que volien sense demanar permís, és a dir, expoliant. No? Sí. I Tanzània? Per què Tanzània? Doncs Tanzània aquí ve una mica connectat amb la pregunta anterior, perquè dins de la meva fascinació per Àfrica, per part del cinema, la literatura i molts aspectes, resulta que vaig descobrir, també de molt petit, abans que en Indiana Jones, en Charles Darwin. I Darwin és aquell que ens va comentar no només aspectes com el de l'evolució, i va rebre moltes crítiques, sinó que ell ens va portar, a l'any 1871, després d'haver publicat L'origen de les espècies, va portar una idea molt perillosa i molt interessant, i és la que em va portar a mi l'Àfrica, que és el fet de dir que nosaltres, els humans, tenim uns ancestres comuns amb els ximpancers, els goril·les, és a dir, uns ancestres de tipus simies, i que si alguna vegada teníem que anar a buscar aquests ancestres, els teníem que buscar en el continent africà. Darwin no havia viatjat mai a l'Àfrica, però va plantejar això des d'un punt de vista teòric. Tota la comunitat científica, política, religiosa de l'època es van llançar a la llogular, perquè volia dir que nosaltres érem simis i africans. Això era inviable. Si Àfrica era considerat un lloc de gent inferior, nosaltres havíem de venir de gent més noble, de gent blanca, de gent europea. És per això que es va, d'alguna manera, muntar una crítica, una burla constant respecte d'això, fins que van aparèixer científics i científiques que van començar a descobrir aquests orígens de la humanitat a l'Àfrica, i aquest és l'esperit que em va impulsar a mi a dir, quan sigui arqueòleg, jo vull anar a l'Àfrica a buscar els nostres orígens. Tu dius que el temps es mesura abans i després de Darwin i d'Indiana Jones. Sí. En definitiva, un personatge real, un personatge de ficció, no? Però que sí, tot marquen profundament. Sí, perquè, de fet, n'hi ha moltes vegades, això li sonarà a la gent, això que ha anat a vegades a un museu o ha llegit un llibre i posen allò abans de Crist o després de Crist, quan datem les peces arqueològiques. Això no m'ha agradat mai, perquè això només ens serveix en cultures que tenim una tradició judeocristiana. I alhora, per una persona com jo, que sóc agnòstic, doncs no, mai he acabat d'entendre per què havíem de situar-ho tot en un abans, un després de Crist. Aleshores, per mi és molt més important dir que mesuro el temps amb un abans i un després de Darwin, perquè abans de Darwin la nostra concepció del món era una concepció molt estàtica, molt immutable, tot havia estat funció o acció d'un creador que havia muntat els arbres, el cel, els planetes i els éssers vius sense canviar-los. I, evidentment, doncs, després de Darwin comencem a veure aquest món com un món molt més divertit per la ciència, que és un món dinàmic, un món que canvia, i aquesta és la prova. Nosaltres anem canviant per bé, de vegades, per malament d'altres. I després està l'aspecte de l'abans i el després d'Indiana Jones, perquè jo vaig anar a veure la pel·lícula amb 12 anys, em va dur el meu pare al cinema Urgell, vam sortir d'aquí d'Hospitalet, vam agafar el tren, el carrilet, el metro, arribem al cinema Urgell i jo no sabia què anàvem a veure. El meu pare em fica al cinema i descobreix un personatge que, igual que jo, doncs jo volia ser, aleshores, com us he dit, arqueòleg, però que dius, ostres, aquest home ja ha fet realitat el seu somni i viu unes aventures apassionants. No? Aleshores, has vist la darrera pel·lícula? L'he vista. Ja el dial? Sí. Has anat aquí fa uns dies, no?, a veure-la? Sí, sí, vaig anar fa... Ara veurem el tràiler una miqueta per aquí. Mira, aquí la tenim.
I, clar, molta gent diu, home, veus aquest senyor que té 81 anys ara mateix, no? El Harrison Ford, però que, bueno, encara està en plena forma, no? Què et sembla? Val la pena veure-la o no? Val la pena veure-la. Sí que és cert que ja han començat a arribar crítiques, algunes d'elles no massa positives, però s'ha de dir que jo vaig sortir molt emocionat del cinema, m'ho vaig passar molt bé. No és la primera, no és la tercera, que són potser les que molts de nosaltres tenim el referent, però jo soc dels que també inclou la quarta, és a dir, i la segona és una obra d'art, és un altre estil, però és una obra d'art, i aquesta pel·lícula té coses molt interessants. I, de fet, no farem cap spoiler, però jo vaig sortir del cinema i amb l'escena final jo m'hagués aixecat i m'hagués posat a aplaudir. Vull dir, realment que és apassionant. Sí, malgrat els 81 anys, encara no desentona excessivament. Per mi no desentona gens. Sí que és cert que això no es fa spoiler. Aquí s'ha utilitzat, doncs, la intel·ligència artificial per situar-nos una primera part de la pel·lícula amb un Indiana Jones amb l'edat, podríem dir, amb un aspecte molt similar al que el veiem al primer i a la primera, segona i tercera pel·lícules, evidentment amb uns quants anys més, perquè estan ambientades a la Segona Guerra Mundial, però s'ha de dir que jo almenys les escenes que el veig així amb aquests 80 anys, doncs realment el veig perfecte. Vull dir, ja m'agradaria a mi arribar als 80 com... Home, sí, no, 81, eh? Sí, sí, bueno... És de l'any 42, per això et dic que aquest senyor ja té 81 anys, no? Sí, sí, sí. I el llibre, per què aquest llibre? Bé, aquest llibre ja feia temps que tenia ganes d'escriure. Un llibre on, sempre que he vist les pel·lícules d'Indiana Jones, des d'aquest 1981, als 12 anys... És que han passat 42 anys, eh? Efectivament. És que déu-n'hi-do com passa el temps. Que érem crios, quan vam veure la primera. La primera la vaig veure, que jo encara era al, sí, doncs era a l'institut. Érem adolescents veient aquella pel·lícula. No era ni a l'institut, a la primera jo encara era en el col·legi, no? I aleshores, doncs, encara en quedaven 2 anys per arribar a l'institut. La segona, potser, doncs ja estaríem això a l'institut. És a dir, que s'han anat produint una sèrie de fases, no? Evidentment, doncs, la quarta ja la vaig veure jo sent arqueòleg i treballant sobre el terreny, i aquesta, doncs, vull dir, doncs estem aquí. De fet, quan va sorgir la idea de fer aquest llibre, la idea era que sempre que he anat veient les pel·lícules surten, apareixen molts elements relacionats amb l'arqueologia que utilitzo moltes vegades a classe, a les meves conferències, perquè entre els meus col·legues, els meus estimats col·legues, de vegades el personatge d'Indiana Jones és com una relació d'amor i odi. Hi ha gent que diu, ostres, sí, val, és un personatge que ens agrada com a aventurer, però és un personatge que és un destraler, que és un lladre, que és un expoliador, i això no ens ha donat bona imatge a l'arqueologia. Jo trobo que és un bon document, les pel·lícules d'Indiana Jones, per entendre com eren els arqueòlegs i com era l'arqueologia d'abans. Ja parlàvem de que quan nosaltres ens anàvem per altres països expoliant i robant, entràvem allà com un elefant amb una catxarreria, no? per dir d'alguna manera. I és que érem catxarrolos, érem catxarròlegs, no? En el sentit de que la gent s'anava a buscar objectes, anava a buscar el més maco. Robar, expoliar. El que brillés més, el que tingués més or, el que fos, el que si tu portaves amb un antiquari o el venies amb una col·lecció privada, allò que estigués més valorat a nivell de dòlars, etcètera, no? Clar, un objecte, per molt bonic que sigui estèticament, des del punt de vista de la història de l'art, per exemple, el bust de la Nefertiti, la màscara d'or del Tutankamon, són peces que des d'un punt de vista iconogràfic hi són a tots els llibres d'història de l'art, d'arqueologia, però bé, aquells objectes, si els haguéssim tingut sols, o els tinguéssim sols, no ens donarien informació pràcticament. De fet, el bust de la Nefertiti és el problema que té, que no podem interpretar-lo massa. En canvi, la màscara de Tutankamon sí que podem dir moltes coses d'ella. La veiem individual amb el museu, però amb el Museu del Caire està amb tota l'aixuvà. I és perquè vam tenir la sort d'un arqueòleg a començaments de segle XX que jo crec que en Indiana Jones no li va fer massa cas, que és Howard Carter. Carter sí o no? Howard Carter sí. Howard Carter, correcte, és per mi, de fet, des de la infància ja va esdevenir un dels meus ídols dins del món de l'arqueologia, perquè... Va obrir molts camins, Carter. Va obrir molts camins perquè ell, el seu predecessor, que era el Davis, a part, Carter, a mi el que em miro d'ell és com en el cas d'en Jordi Sabater Pi, que va ser un dels meus mestres, que van ser autodidactes. Un geni, sí senyor. Gent que va... Howard Carter era un dibuixant. Va arribar molt jovenet, als 17 anys a Egipte, i no era egiptòleg ni arqueòleg, però es va anar fixant com la gent excavava i es va anar fixant amb els errors
de la gent que excavava. La gent excavava tipus Indiana Jones, sí, fer forat, treure peces. I, de fet, el que excavava a la Vall dels Reis, que era Davis, que era un nord-americà milionari, ell, el Davis, va excavar diverses tombes a la Vall dels Reis i quan va creure que allò ho havia destrossat tot, va vendre's la concessió. I és quan Howard Carter convenç en el Lord Carnarvon de que agafi aquesta concessió i li diu al Lord Carnarvon: jo crec que encara queda alguna tomba per trobar, però des d'un punt de vista metòdic, i la va trobar. Sí, sí. I quan la va trobar, si l'hagués trobat en Davis, s'hagués excavat en 3 dies. Clar, però ell no. Va trigar 9 anys per excavar-la. Sí, Jordi, hi ha destralers encara? Sí. No arqueòlegs, no, destralers. Sí, i no són arqueòlegs. I és un desastre, això. Tot arqueòleg oficial, tot arqueòleg acadèmic, tot arqueòleg que està en una institució científica, treballa bé. Evidentment, a compte, els científics són persones i també hi ha gent que s'equivoca o n'hi ha gent que, bueno, doncs que et surt rana, no? Però s'ha de dir que un arqueòleg que no obrés de manera ètica, la mateixa professió o la mateixa acadèmia, doncs, l'apartaria. Aleshores, on tenim els destralers? Doncs, dissortadament, amb una sèrie de gent que a vegades van amb el títol autoposat d'arqueòleg amateur i coses així, però bàsicament però no. Nosaltres els anomenem lladres, espoliadors, saquejadors, que quan nosaltres deixem les nostres excavacions d'un any per l'altre, perquè, clar, només excavem potser un mes i i està 11 mesos allà abandonat. Clar, ho tapem amb plàstics, coses per l'estil, però és molt fàcil que hi vagi algú per la nit i faci un forat i allò que has trigat anys i anys d'excavar amb paciència, potser en una sola nit es pot ser destrossat per algú que vol buscar precisament la peça. Ara fa unes setmanes vau veure que va aparèixer una notícia fa uns dies d'una parella que havien trobat que tenia com un museu a casa que es dedicaven a traficar amb peces arqueològiques. És increïble. Això continua en els nostres dies, ara potser s'ha fet públic perquè hi havia tota la informació respecte de l'estrena d'Indiana Jones, però això funciona, i funciona a nivell internacional. A Iraq va passar, el saqueig del museu no va ser un saqueig per la gent del poble, això va ser un saqueig molt meditat i això. Molt dirigit, i moltes de les peces després han aparegut en subhastes, etc. Jordi, tu en el llibre, que és un llibre d'excavacions, de viatges, d'aventures personals, jo l'he llegit i és un llibre de veritat recomanable. És dens, té moltes pàgines, lletra petita, però és que és un pim-pam, és a dir, vas descobrint les aventures personals, totes les històries. És un llibre que passa molt bé, no? Malgrat que és dens i que és llarg i que són gairebé 400 pàgines. També denuncies, clar, també dius, compte, això que ara ens estàs dient, compte que un arqueòleg de veritat és una cosa, un destraler és una altra i un senyor que vulgui el negoci és un altre, no? Mm-hmm. Tu t'has trobat molts d'aquests pels teus camins de Mongòlia, de l'Àfrica, per Perú, etc. Sí, per exemple, m'he trobat, he arribat a conèixer gent que des d'un punt de vista de mil·lennis, gairebé són història, hi ha gent, encara en segons quins països, que els seus avis, rebesavis, rebesàvies, ja es dedicaven a l'expoli de tombes. Per exemple, a Egipte són molt coneguts els lladres de tombes, no? Sí. I és una tradició que s'ha anat continuant. Però, clar, és un modus vivendi. També és cert que la gent, en molts països, ha d'espavilar, ha de viure i ha de menjar. Els mateixos espanyols, quan van arribar a Sud-amèrica, van començar a contractar gent local que sabien molt bé on estaven les huaques, no? I aleshores, doncs, d'aquí va néixer el terme dels huaqueros, no? Dels huaqueros, que és la gent que es dedicava a trobar l'or i la plata per als espanyols, que venia dels aixovars de gent noble, del passat, de població, podríem dir, precolombina. Clar, això és per una banda, però clar, és que després arribaven personatges nord-americans com Hiram Bingham, que és un dels arqueòlegs, que no era arqueòleg, ell de fet era més aviat historiador, que quan va arribar al Machu Picchu, el Machu Picchu ja estava més que descobert, però ell el va descobrir de cara a Occident. Clar, ell no tenia una metodologia arqueològica bona, va excavar com li va donar la gana, i totes les peces que va trobar se les van dur cap als Estats Units. Aleshores, clar, això podríem dir que era una arqueologia, com dic, molt d'Indiana Jones. Avui dia no, avui dia nosaltres penseu que tot arqueòleg, a part de que ha d'excavar amb una metodologia, ha de tenir un títol, alhora, encara que siguis arqueòleg, quan trobes un lloc que té restes arqueològiques o paleontològiques, s'ha de demanar un permís, sí. I quan l'administració t'otorga aquest permís, doncs has d'excavar amb unes metodologies, fer una memòria del que has excavat, tot el material s'ha de quedar
en el país d'on ho has tret, etc. I és perquè jo sempre dic ara a tots els viatgers i viatgeres que podem anar per tot el món. I de fet, jo no seria ningú per prohibir-ho perquè he tingut la sort de viatjar per bona part del món. No per tot el món, perquè això és impossible, no? Però s'ha de dir que, d'alguna manera, una de les tres claus que hauríem d'aprendre sempre quan viatgem és respecte al patrimoni natural d'on som, és a dir, no fer-lo malbé, respecte al patrimoni cultural, és a dir, no arribar i dir, ah, és que mira, sí, la posta de sol, tu estàs veient una posta de sol a Tanzània i dir-li el que tens al costat. Bueno, sí, però mira, les de casa meva a Catalunya són genials. Escolta, tu quan viatges has de respectar la gent local. És a dir, ells t'estan ensenyant... I t'has d'integrar també allà. Exacte, jo crec que és molt important integrar-te amb la gent d'allà. Exacte, que no t'agrada el menjar local, no passa res. Però no diguis, és que com el nostre pernil i pa amb tomàquet, no n'hi ha res. Nostres, escolta, mira, dius que no cal que t'agradi allò d'allà, però no portis a aquest extrem. I sobretot, per exemple, el respecte al patrimoni arqueològic i cultural i històric d'un país. Jordi. Tota peça que trobem l'hem de deixar al lloc. Tenim pocs minuts. Sí. Queda molt per descobrir en el món. Sí. I on creus que es pot descobrir més coses? Mira, et diré ràpidament que queda molt per descobrir. Tothom que digui que ja està tot descobert és mentida. Hi ha molt per descobrir. Fins i tot jaciments emblemàtics com l'Abric Romaní, jaciments que hem tingut aquí a l'Hospitalet, etc. Segurament demà farem una casa en un lloc de l'Hospitalet Centre i pot sortir una cosa nova. Mm-hmm. És a dir, coses per descobrir, moltes. Coses que jo et diria que em farien molta il·lusió veure, com a naturalista també. Mm-hmm. Per exemple, doncs, el calamar gegant. El calamar gegant mesura 18 metres de longitud. Sí. En ple segle XXI, com a prova de que encara queden moltes coses per descobrir, encara no sabem ben bé com es comporten els calamars gegants, perquè quan els trobem mig moribuns o morts, sí, o dins de la panxa dels catxalots. Aquest badiscafo que es va... submergible que es va enfonsar l'altre dia, que va haver l'accident, imagineu, estava baixant el Titanic, que ja el tenim més que fotografiat, però si baixéssim, si a la ciència ens deixessin aquests minisubmergibles per anar a buscar el calamar gegant, seria genial trobar-lo un dia i veure com es relaciona amb els altres individus. Penseu que el seu ull, per exemple, té el tamany d'una pilota de futbol reglamentari. És una bèstia que realment, a part, deu de ser intel·ligentíssima, perquè tots els cefalòpods són molt intel·ligents. Imagineu si encara tenim coses per descobrir. I viu a unes profunditats extraordinàries. Per això, per veure-la en el seu hàbitat, necessitem baixar a profunditats molt grans. És curiós, no? I aguanten la pressió descomunal i no passa res. Sí, clar, perquè ells, el bo que tenen és que el seu esquelet està a l'interior. Ells tenen un esquelet cartilaginós que està al seu interior i és per això que aguanten molt bé la pressió. Mongòlia, Machu Picchu, que són també referents teus. Per què aquests llocs i no uns altres? Bé, perquè hi ha aquells llocs que d'alguna manera hi sonen els referents literaris des de la infància. Excavo en altres llocs moltes vegades, però quan he anat al Machu Picchu o quan he anat, per exemple, a les Galápagos o quan he anat a Mongòlia és perquè volia anar rere la petjada d'alguns dels individus que van marcar les meves lectures i que van marcar la meva tasca com a arqueòleg i naturalista. En el cas de Mongòlia, allà tenim un personatge, Roy Chanman Andrews, que en els anys 20, anys 30, va conduir una sèrie d'expedicions que segurament van influir molt en George Lucas i en Spielberg en el moment de recrear doncs, el personatge d'Indiana Jones. Hem parlat de Hiram Bingham, també anava amb el Fedora, etc. Però Roy Chanman Andrews, a l'hora que el Fedora duia també un revòlver sempre al cinto i tot això. És a dir, eren aquells personatges avançaders. És una iconografia, Jordi, sí, pel que em dius, clar, aquesta iconografia t'ha marcat. Però el més important és que has pogut fer realitat, no sé si majoritàriament o no, ara m'ho dius, els somnis de nens. Sí. El Fedora, perquè hem de dir que el Jordi, aquí no, però va sempre al carrer amb el Fedora d'Indiana Jones, sempre, avui no l'ha portat aquí. És a dir, tu has trepitjat aquells llocs que somiaves de petit. Mm. Els teus ídols del cinema has estat allà. És a dir, una barreja de vida fictícia que et va marcar i vida real, i jo crec que encara et queden molts somnis per complir o ja la majoria estan fets. Queden somnis. De fet, una de les coses del post-scriptum d'aquest llibre va ser arran de veure el tràiler de la cinquena part. Ara ja he vist la pel·lícula i ja puc fer-me més la idea. Però trobo que la pel·lícula, i ja dic, això no és un spoiler, però trobo que la pel·lícula respecta el post-scriptum i respecta també el meu parer personal. I és de que jo continuaré, l'Indy continua, tinc un fill amb el que avui precisament aniré a veure la pel·lícula, és a dir, aniré al cinema amb ell i d'alguna manera l'important és que els somnis sempre hi siguin, no?
Jo tinc la gran sort que he pogut viatjar, però aquelles persones que no puguin viatjar, ja sigui per motius econòmics, per motius de salut, per motius de que estan impedits a nivell de mobilitat, dir-vos que jo vaig arribar a viatjar molt tard en la meva vida. Sí. És a dir, que vaig començar a viatjar per la meva professió. Abans no viatjava. El màxim eren viatjats per aquí, per Hospitalet i per Barcelona. Aleshores, s'ha de dir que com viatjava aleshores aquí a Hospitalet? Doncs des d'Hospitalet viatjava al Machu Picchu, a Mongòlia, a Tanzània, a Egipte, gràcies als llibres. No? I en aquell llibre, precisament, he volgut recopilar això. Que la gent vegi que si algun dia li pregunta un fill o una filla al seu pare o mare, escolta, què és un arqueòleg? O puc arribar a ser arqueòleg? Però, doncs no pretén ser un manual de com arribar a ser arqueòleg, perquè també aviso de què compta. Hi ha dificultats, clar, que costa, entre altres coses, pues, vull dir, si vols ser milionari, a no ser que hagis nascut milionari fent arqueologia, no, difícilment ho aconseguiràs, però s'ha de dir que sí que és cert que en el llibre vull parlar de somnis. I un dels somnis que tinc, està molt relacionat amb aquest estudi, és que un dels meus ídols és Sir David Attenborough, Carl Sagan, sí, Félix Ruiz de la Fuente, Mary Bird, i m'agradaria fer els meus propis documentals. Molts televisius, el que et deia abans, aquella gent que vèiem, no, per la tele, sí, aquesta gent que es deia l'Attenborough, el Félix Rodríguez de la Fuente i altres, no? Però que és veritat que van marcar camí i que tu has pogut fer molta part d'aquest camí i encara queda. Doncs m'agradaria, doncs, això, Jordi, agafar aquest llibre i fer el que fas tu, sí, poder fer un programa de televisió, un documental sobre doncs, aquestes a veure, coses. Us ho has de plantejar no sé on, per a veure si es pot fer. No se'l perdin, de veritat, no se'l perdin aquest llibre, Un arqueòlogo nòmada en busca del doctor Jones. Doncs somnis fets realitats, no? Ficció i vida d'un gran arqueòleg, naturalista, aventurer, professor i enamorat. Vostès ho veuen i ho han sentit i ho han vist en quina passió, en quina il·lusió, en quines ganes ho explica i ho viu. I a vegades veig el Jordi i sempre dic, un nen que ja és adult, però encara obre els ulls i diu, oh, quines meravelles estic descobrint. És així, Jordi. És així. I no perdis mai això. No ho perdré, us ho gràcies, prometo. Doncs Jordi Serrallonga, i repetim, aquest llibre no se'l perdin. I ara continuem aquí al Veïns, com sempre, la nostra Rapsó de l'Ac, la Montserrat Montrós, aquí al Veïns, Televisió de l'Hospitalet. Francesc Vicenç García, rector de Vallfogona. A una hermosa dama de cabell negre que es pentinava en un terrat amb una pinta de marfil. Amb una pinta de marfil polia los cabells de finíssima atzabeja, a qui los d'or més fi tenien enveja. En un terrat la vella flora un dia, entre ells la pura neu se descobria, lo coll, que en son contrari més campeja, i com la mà com lo marfil blanqueja, pinta i mà d'una peça pareixia. Jo de lluny tan atònic contemplava lo dolçó de son combat, que en l'extrema gràcia d'aquells dos contraris mantenien, el cor enamorat se m'alterava, i temorós d'alguna gran desgràcia, de prendre's treves, ganes m'aprenien. El valor de Roca Guinart, bandoler cantalà. Quan baixes de Montseny, valorós Roca, com si una roca de Montseny baixara, mostres al món ta fortalesa rara i per a tu sa fúria de tota és poca. Ninguna de tres bales alguna toca, lo qual no et ve veja. I si no fuig la cara que ton valor insigne no es repara, trasfalsa mata ni traïdora soca. Tot aquest principat fas que badalla, que et persegueixi de son qui persegueix amb mortal i fúnebre paramisme. Qui tinga sa judici, mira i calla i digue't, senyoria, que ho mereixes, per lo millor pillar los cristianismes. Ara farem un, que és el que treballen els nens a les escoles. Plantar llorer junts a los cristal·lines, limfes, foren els pagesos unglades i estaven esteses matinades les muses fetes unes clavellines. Veu-los Apolo i com ja les divines colors d'aquelles cares delicades mostrassen clarament quantes fatigades restaven de plantar tan pobres nines. Trobant-los a totes distretes, los oficis tocaren a ses persones i per disculpa li digué Talia,
Ja són tants els poetes que avui et fan que ens estan faltant corones de llaurer per a tants poetes. Ara baixes la vista envers la immunda gruta de l'univers, alberg de pena, on jamai s'avingué la llum serena, i en les tenebres de la nit profunda, ara en lo cel, que de color abunda, mires los signes de dorada vena, i en la gran bola d'animàries plena, les pollegueres fermes on s'afunda. I ara tan vaga la terra freda, i que lo sol amb raig escassos mira, i a lo que més l'esquinça barasa entre el mar la tempestuosa, i queda en terra, estiga sossegat, o en vira, sempre piu lector, seràs un ase. I ara continuem el Veïns, després del testimoni d'aventura, frapant, de vida, de passió, d'il·lusió, del Jordi Serrallonga, amb el qual haguéssim pogut parlar l'hora sencera del Veïns. Ara també és molt diferent, el tema que ara tractarem és molt diferent al cas, però també és una persona que té tantes coses a dir, que és un exemple de superació, de vida, de viure el dia a dia, i per tantes coses, no? Perquè vostès pensin que ara els trasplantaments, bueno, ja fa 40 anys, no? Per tant, estan molt més avançats, els medicaments també, els immunosupressors, ara que un trasplantat arribi a 15, 20 anys, bueno, és més habitual, però un trasplantament fet fa 37 anys, quan les tècniques estaven a les beceroles, quan els immunosupressors no eren ni de lluny tan efectius com ho són ara, que pràcticament van a la carta. Repeteixo, quan la gent que arribava a 5 o 10 anys ja era un miracle, i que una senyora ara fa 37 anys, trasplantada de fetge, estigui aquí, viva, perfecta, extraordinària, que ara vostès ho veuran, i que és un exemple de com el seu cos ha acceptat perfectament bé aquest òrgan trasplantat i amb tota la història personal que porta darrere, doncs, com dic, crec que val molt la pena que després del Jordi Serrallonga, ara tinguem aquí, escoltem aquest testimoni de vida extraordinari de la Montse Collado. Montse, què tal? Benvinguda. Hola. Moltes gràcies, Pere. 37 anys trasplantada de fetge a l'Hospital de Bellvitge. Clar, fos ara, i d'aquí 37 anys, potser ho entendríem més, però quan tot estava a les beceroles, a l'inici, que els metges et deien un any, ja veurem, si arribes a 5 ja és Hollywood, i si arribes a 10 ja és el miracle de Lourdes. I tu, amb aquelles condicions, fins ara, i que se't veu perfectament, estàs bé, com et trobes? Perquè jo et veig molt bé. Pues molt bé. Molt bé, molt bé. Gràcies a Déu, molt bé. Sí, em van fent les revisions, cada any vaig un parell de vegades, i per ara tot està molt equilibrat, molt estable, i bueno, que continuï així una miqueta natural. Més. Perquè els metges què et diuen? Quan et veuen també en 37 anys, en un mínim, ara parlarem d'immunosupressors, sí, i veuen que l'òrgan funciona perfectament bé, el fetge, i què diuen? És impressionant, això no s'ho creuen, suposo. O sí, s'ho creuen perquè ho veuen, no? Però deuen dir, què és això? Sí, a veure, jo recordo aquests primers temps, un dia fent una petita entrevista, que potser era d'aquí, de la televisió d'Hospitalet, no recordo, amb un dels metges ens van fer passejar per davant de Bellvitge, i jo li preguntava, bueno, a veure, aquest invent quan durarà? Perquè jo, sí, que la meva neura era saber quan duraria allò, no? I em va parlar de que a Amèrica hi havia una persona que havia durat, arribat a 5 anys. Sí. Llavors, bueno, per mi 5 anys era... Uau! Perquè jo t'haig de dir que jo em vaig despertar a la UCI, després de 9 dies en coma, no sabia el que m'havia passat, i quan el metge m'ho va explicar i em va dir t'hem fet un trasplantament hepàtic, no vaig sentir res més del que em anava explicant, sí, però... Sí, te'l van fer en coma. En coma. O sigui, tu sí, ni sí, sabies que te l'havien fet. Jo sóc de Vilafranca, del Penedès, em trobava molt cansada, ja feia uns 15 dies, el meu metge de capçalera m'havia dit queda't al llit, que tens una hepatitis, és el típic que es feia en aquell moment, però bueno, sempre em deia, cada dia venia a veure, i em deia, si estàs pitjor, vés-te'n a urgències, però jo vaig aguantar, perquè no em feia mal res, només era cansament. Llavors, va arribar un dia que vaig dir, porteu-me a Bellvitge, a veure què passa, i quan em van veure aquí, l'endemà estava en coma. Imagina't. Imagina't
com anar, va estar 9 dies en coma, em van posar alerta zero, buscant un fetge sense dir res a ningú. Vull dir, perquè eren diguem que alerta zero és quan esteu en sentit prioritari, que quan arribi un òrgan ha de ser per a les persones que estan en alerta zero. Sí, sí, sí. En aquell moment penseu que va ser el 84 quan van començar, que ara farà 40 anys el primer trasplantament, no només aquí a Bellvitge, sinó a tot Espanya. Sí. Van ser pioners el doctor Margarita i el doctor Jaurrieta. Doncs, a veure, jo tinc el número 20, havien fet només 19, i vius n'hi havien 3 d'aquells 19. Imagina't. O sigui, les persones que arribàvem en aquell moment estàvem, bueno, agafadets. I ara només quedes tu, òbviament, d'aquella època. Ara soc, sembla ser, bueno, no jo, sinó el meu fetge, és el que més està aguantant, no? Sí. Jo estic aquí gràcies a ell. Llavors, diuen que inclús de tot Espanya, vull dir... Sí, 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 ets la més longeva. Home, és un fetge que seria d'alguna persona jove. Sí, era una persona jove, per lo que nosaltres vam saber. Però el que diem, normalment els trasplantats, els òrgans, arriben en condicions meravelloses, però clar, la immunosupressió, no ens enganyem, al cap dels anys, a veure, perquè s'entengui bé, li va picant, li va fotent castanyes a l'òrgan. I clar, què passa? Que amb els anys, 10, 15, 20 anys, l'òrgan està bé, però clar, normalment no està igual ja que al principi. Però tenim el cas de la Montse, que és espectacular. No? Per sí, una de les coses, per exemple, el primer immunosupressor que va sortir va ser la ciclosporina. Sí, és que encara la prens. Encara prenc una miqueta, perquè me la volen treure, perquè una de les conseqüències, a part de que poden sortir altres símptomes, si veus el paperet que hi ha dintre... No val més no mirar-s'ho, no? Són així de llargs. Són molt llargs. Sembla un testament. I clar, si mires aquell paper, no pares de córrer fins a Logroño, aproximadament. Sí, però clar, s'ha d'aprendre. Llavors, clar, una de les conseqüències és que va afectant una miqueta el ronyó. Evident. Llavors, bueno, ja ara estic prenent un altre dels nous, per dir-ho d'alguna manera, i bueno, anem a fer aquest canvi, a veure què passa. Però per ara va tot molt bé. Imagina't que ja fa més de 20 anys o 25 que normalment es va deixar la ciclosporina pel tacrolimus, que és molt més avançat, fa menys mal, i en canvi tu no, tu estàs encara amb el primigeni, prens el micofenolat, mofetil, també, el Celcep. El Celcep, aquest és el que estic prenent. És una altra històrica, aquest. Sí, és una d'aquesta que també és dels segons que van per sortir. Per això dic, el Celcep fa que ara hi han sortit altres. Ja. Sí, sí, sí. És curiós. Jo ho veig pels meus companys, no? Que tots ens diem, tu què prens, tu què prens? No? Clar, llavors, estàs encara amb els medicaments primigenis de fa 40 anys, que, bueno, que et funcionen molt bé, que les metges sempre diuen que si funciona molt bé, no ho toquem, no? Sí, sí, normalment diuen això. Però anem a la història, 28 anys. Bueno, afortunadament, el trasplantament va bé, tu dius, bé, però clar, em diuen que 5 anys tirant llarg i tinc dues nenes o dos fills de 5 i 7 anys. Què pensaves en aquell moment? Bueno, jo la meva neura, quan preguntava això quan durarà, era pels meus fills, precisament. El meu fill tenia 7 anys, la meva filla en tenia 5. Jo, clar, com a mare, penses que ningú els cuidarà com tu. I això és un fallo, no? Perquè ningú és imprescindible, no? Després ho aprens, això. Pues, jo pensava, bueno, mira, si et donen 10 anyets, amb 17 i 15 anys ja et pots morir, ja. Però clar, què va passar? Van arribar aquests 10 anys, jo no em volia morir, clar. Montse, ningú es vol morir. Ja. Llavors vaig deixar de pensar. Vaig deixar de comptar els dies i els anys que anaven passant. I ara, de tant en tant, mires enrere i dius, ostres, vols dir que no t'has equivocat? A veure, tornem a mirar el 86, l'any que estem ara, a veure quants anys han passat. Vull dir que he après això, a viure cada dia i cada moment, perquè la vida és això, el moment que estem ara. És que al final estem aquí menjant. Sí, no, perdona. Sí, menjant, no, estem aquí al programa, tenim la taula, fent la conversa. No, no, però sí que però tens tota la raó. El passat està passat. Ja està. Records. Ja està. El futur ja està. No existeix, perquè no sabem demà si estarem o no, perquè és l'autèntica realitat. Cada dia mor gent que no saben que demà es moriran. És evident, no? Això passa, com cada dia neix gent. A partir d'aquí, demà no sabem si estarem o no, només sabem, ara sí, que estem aquí, no? Sí. I costa el fet de dir, no, no, és que jo visc el dia, no sé, molta gent, te'n recordes, que això passarà. D'aquí 2 mesos m'aniré de vacances, faré... Tu has après a dir no. Si tinc un viatge, quan arribi el dia ja pensaré que he de sortir. No abans. Sí. Vaig aprendre, perquè sobretot el primer any va ser aquesta por de morir-te, no? Aquesta por de dir, ai, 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 aquest invent un dia petarà i em tornarà a passar el mateix, perquè clar, jo no me'n vaig enterar del que m'havia passat a l'entrar en coma, no vaig ser conscient de la gravetat, no? Llavors tenies molta por, llavors fer plans per la setmana que ve jo ja no ho feia. Jo estava, tenia com un cordó umbilical aquí a l'Hospital de Bellvitge i massa lluny no hi volia anar. Correcte. Jo volia estar normal, molt a prop. És normal, suposo, aquesta por inicial. Aquest primer any va ser dur per això, no? Perquè, ai, què passarà demà, que potser ja demà ja no hi seré, no? Vaig aprendre a no pensar en això. I em va ajudar a tots els aspectes de la meva vida, inclús quan els meus fills van començar a sortir, no?
clar, lo típic, no? Comencen a sortir per la nit i el papa i la mama, ai, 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 que aquest nen no ha arribat, no? I el primer dia, el segon dia, el tercer dia vaig dir, Montse, així no podem estar. Doncs, bueno, si algun dia passa alguna cosa, ja anirem. Ja plorarem aquell dia. Per això, tu treus un bitllet d'avió 3 mesos abans o no? No, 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 no. He après també a no fer masses plans, et deixes portar. Ei, et presenten una cosa davant, un projecte, un viatge, el que sigui. Te'l mires bé, et fa il·lusió? Vale, vinga, som-hi. Vull dir, no planejo coses molt... Però que surti al moment, no això, treure el bitllet al gener per viatjar a l'agost. No, a veure si hi ha una cosa interessant, sí, no? Vull dir, el que sí aprofito és això. Si et posen coses interessants a ta mà, anem a aprofitar, que la vida és molt maca. Si un dia tens un problema, penses, a veure, què puc treure d'aquest problema que a mi em pugui ajudar per ser més forta, vale? I vinga, cap endavant. Et dones compte, Montse, que tu ets una lliçó de vida com piernes? El que ara estàs dient és lliçó de vida que tots ens hauríem d'aplicar. Jo amb el trasplantament sempre dic que a mi m'ha ajudat a aprendre a viure. Me'n recordo que als 40 anys ens vam ajuntar tota la colla de, que anàvem juntes a col·legi des de petitones, i una nena, una noia, vaja, amb 40 anys, em deia, ostres, a mi m'agradaria ser com tu, perquè jo, ves, estava prenent antidepressius. Jo li deia, però per què prens antidepressius? Què us passa a casa? Esteu tots bé? Tots estaven bé. Però és que no ho sé què em passa. M'agradaria pensar com tu, dic, home, jo no et desitjo que et facis un trasplantament com a mi, perquè tu canvies el xip. Però realment, fins que no passes una cosa grossa, a vegades no aprens. Jo sempre et dono gràcies a aquest trasplantament, aquest canvi tan bèstia que em va fer la vida. Jo vull pensar, és com aquell que no menja, per el que sigui, passegant un temps, i quan veu el plat de sopa, diu, que bé, que gràcies. No? A vegades hem de patir per valorar les coses. Seria això. Sí, valorar les coses. El fet d'estar aquí asseguda i poder-te aixecar tu sol, jo estava asseguda, bueno, jo vaig quedar com un nen, un bebè, que acaba de néixer, que tenien de fer tot. Inclús li donava ordres al meu cos i no em responia, li deia que m'aixequés el braç i ell no em responia. Llavors, jo valoro tot això. La persona que mai ha estat invàlida o uns dies sense poder-se moure no sap el que és, el poder-te aixecar tu sola d'aquesta cadira, per exemple. No? A vegades tenim petites malalties, cosetes, i ai, ai, ai. Sí. I diem, mentre no sigui alguna cosa greu, no et preocupis, ja t'ho arreglaran. No? És a dir, és veritat, l'aixecar-te, el poder tu vestir-te, esmorzar, sortir, les coses veure, de cada dia. Escoltar, sentir... És veritat, no valorem les coses. I la teva família, què diu i què han dit en aquests anys? Bueno, jo crec que arrel de la meva forma de pensar i de fer, moltes vegades, inclús la meva filla, a vegades ara, que ella té fills i ja, jo ja soc iaia, em diu, és que tu ets molt llupi. No és llupi, o sigui, jo tinc els peus molt ben ficats a la terra, no? Però bueno, no li fico massa llenya al foc, per dir-ho d'alguna manera, amb les coses del dia a dia que puguin sorgir, no? I has treballat durant aquests anys? Sí, he estat treballant, ja estic jubilada, completament normal. He estat fent d'auxiliar de geriatria, ara aquests últims anys de la meva vida de laboral he estat fent acupuntura. Vull dir que sí, i amb molta il·lusió. Jo quan anava a treballar i veia que les meves companyes el dilluns es queixaven, jo pensava, quina sort poder vindre a treballar. Vull dir, és un canvi completament de mentalitat, de la forma de veure la vida. Sí. Tots els que ara, això aquí, no? Davant teu, i la gent que ens veu, hem de fer una important reflexió, no? D'allò que ens està dient la Montse Collado. És veritat, no? Quan li veus les orelles al llop és quan et dones compte, no? De lo bé que estàs, diríem, protegit i que el llop no se't pugui menjar, que és el que està passant amb tu, no? Montse, per això et dic que jo estic segur que tu gaudeixes de la vida molt més que molta gent, això és evidentíssim, no? I com tu has dit, avui estem aquí, demà, doncs un dia més, hi estem, i fantàstic. Gent que ara ens vegi que porti poc trasplantada, o que estiguin malament i que estiguin esperant un òrgan, no? Del cor, el pulmó, el pàncreas, el fetge, el ronyó, el que toqui. Què els hi diries? Doncs mira, nosaltres des de l'associació precisament tenim el programa de voluntariat hospitalari i és el que fem, anar als hospitals, estem a Bellvitge, Vall d'Hebron i Clínic, i anem allà, parlar amb ells, ens expliquen què tens, què no tens, el fet d'ells veure un exemple que som nosaltres, que portem aquests anys, tant els meus companys com jo, bueno, per a ells és com si li dones una injecció d'energia, no? Per tirar endavant amb aquella problemàtica que està visquent ella en aquell moment. Una problemàtica que nosaltres també vam viure en el seu dia, no? Però veure que algú ha superat això tan gros que tu estàs veient en el teu moment, és molt important, llavors, bueno, confiar sempre primer amb l'equip metge i agrair moltíssim. Jo sempre dic que el 50% ho fan els metges, ens fa la nostra medicació que ens donen, però l'altre 50% per la salut som nosaltres, els pacients. Si tu no et poses
les piles i dius, ei, que jo tinc també la responsabilitat de cuidar-me i, i de cuidar tota aquesta feina que han fet aquesta gent i aquesta família que han donat el consentiment perquè una persona que acaba de morir et doni part del seu cos. Això és molt important. Es parla d'un 50-50. Jo també diria, i la part importantíssima del que dona els òrgans. Sí. Hem de donar, si no els necessitem el dia que toqui. És bàsic, és bàsic. És bàsic, perquè sense aquesta persona que tu et va donar doncs, el fetge, simple, llanamente, que es diu, tu ara faria 37 anys que no estàs aquí. Jo no hi seria. Correcte. Tindria 28 anys. I està, exacte. I ja està. Se'n recordarien de mi, diria, mira, la Montse de 28 anys. Tenia 28 anys, ja exacte. Està. És a dir, hem de donar òrgans sempre que es pugui, sí, perquè salvem vides, no? Són els exemples, en definitiva, de tot allò que ens explica ara la Montse. Per això sempre aquest missatge d'optimisme a les persones, com tal que hem dit abans, ara un trasplantat que duri 10, 15, 20 anys és més normal, és molt més habitual, sí, no? Però sobretot el que dius tu, tenir-te cura. Clar, si tu em diguessis menjo qualsevol bestiesa, bec alcohol, no estaries aquí. Obvi, fas una dieta especial, quina cura tens, no, en l'alimentació, amb la vida, fer exercici? En un principi, jo particularment no, perquè gràcies a Déu no tinc diabetis, no tinc tensió alta per ara, vull dir que llavors jo he après a escoltar el meu cos, ell ens parla. Nosaltres no som aquest cos que veiem, nosaltres estem visquem dintre, és com si tinguessis el teu cotxe. Si jo veig el teu cotxe et diré, el cotxe del Pere, no, el Pere és una cosa i el seu cotxe és una altra. En el cas el nostre cos és com un vehicle, no? Llavors, anem a cuidar-lo, vale? I si tu l'escoltes, si fa un sorollet raro el cotxe, què fas tu? Ei, cuidado. Doncs el nostre cos també ens diu què necessita en cada moment, què vol menjar, què no vol menjar. Jo m'he adonat que al llarg del temps m'han canviat la forma, els gustos de menjar, no? Me'n vaig més a la part vegetal, me'n vaig més a coses molt més naturals, sí, sense tants aliños, no?, que diríem abans, com fèiem abans. Vull dir, ha canviat completament, però perquè jo me l'escolto. Llavors ens l'hauríem d'escoltar tots. Sí, és veritat. I tindrà unes pautes, i clar, cadascú segons la seva patologia, perquè clar, si una persona té pues, la tensió alta, cuidado amb la sal, i si tens diabetis, cuidado amb la sucre. Vull dir que això sempre a raó del que els nostres metges, els que ens porten a cadascú de nosaltres, els consells que ens donen, és molt important. Tens raó, perquè com els tractaments immunosupressors acaben afectant una miqueta altres òrgans, clar, què vol dir? Tu has de tenir més cura, és a dir, que el celcep de tor ataca una mica el ronyó, tu que has de fer, suposo, beure molta aigua, no beure coses amb sucre o amb begudes que tinguin sucre o alcohol, clar, és que heu de tenir una mica més de cura, sí, però que al final és que el cos també et demana allò que necessita, com tu deies, no? Tu demanes, o ja no trobes a faltar aquelles coses que abans prenies, és que és veritat, sí, això, no? Sí, sí, sí. A vegades em ve de gust, jo què sé, els pepinillos, per exemple, que m'encantaven moltíssim. El vaig agafar, perquè jo la puc menjar-me, sí, me'l vaig a posar a la boca i el cos m'està dient, no el vull. I el deixo. O sigui, al principi em va costar molt entendre això, però el deixo. No, per què te'l tens de menjar? Perquè el teu cap t'està dient que sí, que t'agrada molt. Doncs sí. Pues no, deixem-lo, no? Vull dir que és... bueno, tot, sempre ho diuen, no? Que tots els problemes d'addiccions i coses d'aquestes que ens fan mal al cos és molt mental. És que això no va dir-te, sentint-te, Montse, llavors... amb la tranquil·litat a la qual parles i expliques, jo et veig una dona que està en pau. I això és fonamental. És a dir, si això ens funciona en calma i tranquil·litat, la resta va bé. Si tenim un estrès salvatge que la feina vulguis que no, el tens més o menys, un dia més, un dia menys, però es té, perquè les feines, ja no dic aquesta, evidentment, has d'estar en tensió moltes vegades. I clar, això acaba passant molta factura. Sí. A veure, una de les coses que ens afecta són les nostres emocions, el nostre cos. Pensem que tot és energia, una emoció és energia. Si tu estàs tot el rato tirant pedres sobre la teva teulada per dir, oh, sí, ho has fet malament, això ho tindries d'haver fet d'altra manera, i sempre estàs, bueno, estàs neguitós sempre, que avui en dia la nostra societat és a base d'estrès continu, això ens afecta a nivell físic. Llavors hem d'anar amb molt de cuidado amb les nostres emocions, aprendre, intentar anar a llocs on tot ensenyin, que això tindrien de començar des de petits, no? Les escoles que no ho fan, ensenyar a què fem amb aquestes emocions que són normals, que surtin davant de les coses que ens van passant a la vida. Llavors, no en sabem, hem d'anar aprenent. Tu la mort la veus d'una altra manera absolutament diferent a fa 37 anys? I tant. Jo vaig aprendre a que el dia que te'n vagis d'aquí no... tot és energia, nosaltres també som energia. Tu creus en un altre món, que anirem a un altre lloc o el que sigui? Som energia. L'energia ni se crea ni se destruye. Se transforma. Van dir, no? Es transforma. Per tant, bueno,
Jo sí. Però, tots tenim el dubte, no? Si sí. Alguna cosa, però, no, sí, però sí. Tu prens amb molta calma, això sí. Sí, sí, clar, sí. La diferència és que si el primer any de neguit l'haguessis continuat, no estaries aquí. No, això, no estaria aquí. Tranquil·litat. Això és molt, molt important, perquè jo em donava compte que jo així no podia estar, amb aquella por, amb aquell ai, ai, tot el dia. I això donem-nos compte que la majoria de persones estem visquent així a la societat, perquè és molt estressant de la forma que ens estan... Això, ens embolcallen, no? El teu marit, els teus fills, han canviat en veure't a tu? Sí. Jo penso que moltes vegades volem canviar el que tenim al costat. Moltes vegades. I fins que et dones compte, al cap dels anys, jo ja fa anys que això ho vaig aprendre, que no vulguis canviar amb ell, canvia tu. Quan tu canvies, et dones compte que tot l'engranatge del voltant comença a canviar. Et diré un exemple. Jo tinc els pares que ara ja van morir, la meva mare, fa 12 anys que va morir, jo vaig estar cuidant tant un com l'altre, i ella sempre deia que, bueno, inclús quan em deien de fer-me a mi el trasplantament, deia que no, que si s'havia de morir que no li toquessin el cos, perquè segons ella no toquem res, no? Fes que va veure que, coi, el trasplantament a mi em va donar la vida, no? Llavors jo, quan vaig sortir, jo em vaig fer un anàlisi molt clar de què és el que jo volia si jo demà marxava, començant pels meus fills, esclar. I el meu marit no em volia escoltar, que era amb el que volia parlar, jo per dir-li, escolta, si jo em moro, feu això, no? Fins que un dia ho vaig aconseguir fer, llavors a casa es parla tranquil·lament del mort. I jo vaig dir, incinereu-me, o sigui, aprofiteu el que vulgueu i el que quedi, doncs, ho incinereu i ho porteu, doncs, jo què sé, a Montserrat, que m'encanta, la muntanya, no? Llavors, la meva mare, que era una persona que no volia tocar res, està incinerada, i el meu pare també, vull dir que els meus germans el dia que ja van morir vaig dir, la mama volia això? Clar, ells no parlaven mai d'aquest tema amb els pares. Bueno, però això és el que tu has cregut oportú. En canvi, a casa, sí, llavors és molt important, tant això com el fet de la donació. Jo vull ser donant, diguem-ho a casa, és molt important dir-ho a casa, perquè després passa alguna cosa així i dius, ei, que volia, no? No ho sabem. Montse, em sap greu avui més que mai acabar un programa, perquè ja portem una hora gairebé amb el Jordi i amb tu. Avui he de dir que és un programa molt especial, en lloc de tres temes, jo havia preferit fer dos, còmodes, tranquils, sense presses, i vostès crec que ens ho agrairan, no? Per allò que ha dit el Jordi Serrallonga i ara la Montse Collado. Podríem continuar parlant perquè m'encanta escoltar-te, Montse. Repeteixo com acabo com he començat. Ets una lliçó de vida. I crec que qualsevol dels milers de persones que ens vegin estaràs d'acord. Per molts anys, o sigui, sí, doncs 40, sí. 50, que arribi, doncs això, fins que toqui. Però amb aquesta il·lusió, amb aquestes ganes i aquest pensament, per molts i molts i molts anys. Montse, gràcies. Moltíssimes gràcies a tu. I a vostès també gràcies, avui un veïns especial, però del qual jo estic avui molt content. D'aquí 7 dies més ja serà el penúltim programa de la temporada, el dia 11 de juliol, quan sempre més entitats, més veïns que vindran aquí a dir-nos coses. Gràcies, bona setmana, que vagi molt bé. Adéu-siau.